Senyores i senyors, benvinguts i benvingudes al pregó de la Festa Major de Puig-reig 2020. Molt bon vespre a tothom. Avui hauria d'estar aquí donant-vos la benvinguda a l'obertura de la nostra Festa Major d'enguany, però no és així. Les circumstàncies i les condicions actuals han fet que tots els actes que hi havien programats i preparats per aquesta Festa Major els haguem hagut de suspendre. Ja fa molts dies que estem confinats a casa, ara comencem a sortir, però han sigut setmanes que no hem pogut veure els familiars, no hem pogut veure els amics. Hem hagut de deixar totes les rutines que teníem establertes de banda. També molts de nosaltres hem estat malalts, hem patit la mateixa malaltia o altres, hem tingut pèrdues familiars importants, amb l'agravant de que no hem pogut acompanyar o acomiadar aquestes persones tal com ens hauria agradat. La normalitat no ha sigut la que voldríem. Malgrat això, hi ha hagut un seguit de persones que, formant part dels serveis considerats essencials, han fet que aquesta nostra vida d'aquestes setmanes hagi sigut més amable. Parlo de transportistes, sanitaris, de molta gent que, vencent la por, vencent les reticències a la malaltia, a aquesta pandèmia que abasta tot el món, han seguit fent la seva feina per tal que nosaltres puguem tenir o haguem pogut tenir una vida més o menys normal. Per això ens ha semblat que el pregó de la Festa Major d'enguany l'havien de fer aquestes persones que han treballat més que mai perquè nosaltres poguéssim seguir vivint de la millor manera possible. Ara toca tornar a començar. Som un poble que tenim molt bona gent, som un poble que tenim un teixit social importantíssim, s'ha demostrat aquests dies, amb tots els voluntaris que han treballat incansablement per fer més fàcil tot plegat. Per això animo a tothom a que recomenci i reprengui la seva normalitat, que de ben segur serà una normalitat diferent a la que teníem fins ara. I això sí, com heu pogut observar, enguany no hi ha Festa Major, no hi ha Festa Major normal, però sí que des de ja ahir dijous, com heu pogut observar, doncs per Televisió de Puig-reig i Ràdio Puig-reig s'estan emetent actes d'anteriors festes majors per recordar-nos una mica doncs que és Festa Major. Res més, us deixo amb els nostres herois d'aquests dies. Amb motiu d'aquesta pandèmia tan gran que ens està passant, em van demanar col·laboració. Jo, evidentment, els vaig dir que sí. També els vaig preguntar a veure què tindria de fer. I em van dir tallar bates pels sanitaris perquè no en tenen. I al tenir un lloc molt adient com tinc, vaig començar a tallar bates. Primer vam començar a tallar paper. Després ja ens vam passar al plàstic. El paper no sé quantes en vaig tallar, no me'n recordo. De plàstic ja passem a unes 600. També tinc de dir que jo només tallo. Al meu darrere hi ha totes les que acusen que estan treballant tant o més que jo. Però tant elles com jo ho estem fent de molt bona voluntat perquè els nostres sanitaris puguin treballar una mica més ben protegits. I res més. Adéu-siau i bon dia a tothom. Aquí es va viure doncs, amb molta angoixa, amb molta preocupació perquè no sabíem com havíem de fer les coses. Llavors se'ns va augmentar molt molta més gent, hi va haver-hi una miqueta de caos per part meva, però la gent hi va haver-hi molta empatia, que des d'aquí els hi vull donar les gràcies, perquè hi va haver-hi doncs, molt respecte i molta confiança. I llavors el fet de portar les comandes als domicilis doncs, i deixar-les a davant de les portes, la veritat és que va ser com un bany de realitat i et fa adonar que la cosa és molt sèria i bueno, que ens hem de cuidar molt.
des d'aquí vull desitjo que tothom es posi bo i que i tirar endavant. Des de l'inici del confinament, a la residència Sant Josep hem viscut un procés emocional de canvis constants. Vam començar amb por, angoixa, incertesa, tristesa, inseguretat, solitud, ràbia, impotència. Després de gairebé 3 mesos, estem aprenent a conviure amb aquesta nova normalitat, encarant aquestes emocions amb més afecte, optimisme, paciència, companyerisme, empatia. Des del començament ens hem afrontat amb coratge, formant un gran equip i amb l'esperança de que tot anirà bé. Hola a tots! L'equip bàsic de serveis socials us volem donar les gràcies. Primer de tot, donar el nostre escalf a tots els que heu patit o esteu patint aquesta malaltia, qualsevol altra situació o pèrdua. També agrair la comprensió i esforç de les famílies que no han pogut atendre com sempre. Gràcies a tothom qui ens ha subministrat material sempre que ha fet falta. Gràcies a les residències que ens han rebut amb agraïment i amb un somriure. Donar les gràcies a totes les persones que han fet aquesta situació més fàcil. Gràcies a totes les companyes i companys de l'Ajuntament. Gràcies a tot el personal del CAP que heu estat obert a totes les consultes. Estem amb vosaltres! Que Rosa, com ho has viscut això, tot això del coronavirus? Doncs mira, al principi, els primers dies, molts nervis. Estàvem esgotades al vespre. I el que passa cada dia, mira, treies forces d'on podies, però se'ns van fer unes cues que no ens hauríem imaginat mai. Però bueno, contentes també de poder donar el servei i ajudar la gent amb el que vam poder. I ara mira, ja s'ha anat calmant i ja és una altra cosa. Sí, sí. I tu com ho vas viure? Doncs també, al primer moment molts nervis, indecisió, inseguretat, la incertesa sobretot, que no sabies exactament com actuar, i mica en mica pues, s'ha anat restablint tot, el servei de les mascaretes sobretot, i això, o sigui, ja estem una mica més tranquils i mirant endavant. Sí, dic, jo sobretot perquè... també, saps que em ve al cap ara la por que teníem de contagiar-nos a tant nosaltres com contagiar la gent. De seguida les mesures que vam haver de prendre, que si gels, que si guants, que si totes les històries, perquè tenies por d'arribar a casa sí, també sí, sí. I encomanar-ho, o de ser tu el transmissor de cara a la sí, gent. Sí, igual també ens anem canviant la roba quan arribem a casa, seguim fent totes les mesures, i això, i mirant endavant. I ara a partir d'ara què? Hi haurà vacuna o no hi haurà vacuna? Home, jo com a persona de ciència crec molt en la ciència, sí? Penso que tenim molt bons científics a tot el món, hi ha molta gent que hi està treballant i que segur que la trobaran i podrem tornar a una certa normalitat. Jo penso que també, i tot i així encara ens quedaran uns mesos pel davant de tenir paciència i aprendre a conviure amb això. Sí, ens haurem d'acostumar fins que hi ha aquesta malaltia que acabi sent com qualsevol altra, tinguem la vacuna i mira. Vinga, Rosa, que vagi molt bé. Vinga, adéu. Malauradament, aquest mes de març, durant l'estat d'alarma, ens ha canviat la forma de viure i de treballar durant el Covid-19. Hem tingut de canviar els nostres hàbits de treball i de feina. Això implicava no poder anar tots en el mateix camió, tindre d'estar amb mascareta treballant, amb guants i constantment estar desinfectant-nos les mans, les eines i tot. Hem passat moments malament perquè se'ns ficava la por dintre del cos i veia que cada cop hi havia més bosses amb infectats i anava augmentant el risc de contagio. I no volies ni contagiar-te tu ni contagiar ni amics ni familiars. Les mostres d'agraïment de la gent del poble ens han ajudat molt en aquests moments
perquè era d'agrair que encara que no fossin sanitaris, estàvem en primera línia i doncs, ens ajudava molt a fer la nostra feina. Ja que quan et trobaves dibuixos o ja et dic, els mostres d'agraïment de la gent, de la recollida de la brossa i amb els bullocs desinfectats i ben posat tot. Doncs, era d'agrair. Moltes gràcies a totes aquestes persones que ens han facilitat la feina i ens han donat el seu suport a l'hora de treballar, deixant-nos bé els bullols i desinfectats i amb totes aquestes notetes perquè ens han fet sentir molt especials. Hola, soc l'Isaac, soc tècnic en emergències mèdiques a Puig-reig i el Covid-19 doncs, ha sigut molt difícil portar-lo. Molt difícil portar-lo primer pel desconeixement que teníem del virus i llavors el ser personal de primera línia et trobes en un estat d'alerta encara més gran. Hi han hagut dies doncs, que han sigut molt dolents, dies molt dolents on arribes a passar amb por, inquietuds, però bueno, gràcies a l'equip de companys i l'equip psicològic que hem tingut, això ha sigut una gran ajuda per poder-ho gestionar millor. Sempre hi ha hagut temes doncs, que s'han portat pitjors. Un dels temes personalment que he viscut molt dolent ha sigut el tema de fer la teva guàrdia, arribar a casa i ja hi havia, ja teníem el distanciament social. Però tindre el cafè familiar, això ha sigut un dels temes que jo m'ha costat molt fer. M'ha costat molt fer, doncs, primera, perquè tens que fer horaris diferents amb els àpats, amb la teva família, no poder-li fer petons ni abraçar les teves dues filles. Això és el que jo he portat molt malament. Però bueno, vull dir, ara ens ha tocat aquesta situació, viure això, i res, esperem que tots estigueu bé i molta salut. Amics i amigues, porretxencs i porretxenques, em complau dirigir-vos unes paraules en aquests dies, ja que des de l'inici d'aquesta pandèmia i del confinament a casa fent teletreball pel servei d'aigües, mig espantat i amb por de tot el que estava passant. No obstant això, vaig pensar que podia ser útil al meu poble per donar un servei de comunicació constant a la població. En aquell moment vaig pensar que podia fer tot el possible per mantenir el poble ben informat i per la qual cosa em vaig posar a les ordres de l'Ajuntament quan ho requeria la situació treballant amb la informació que anava arribant tant de dia com de nit, passant hores i hores preparant i gravant amb tot el meu saber i donant la màxima informació i difusió dels consells que des dels mitjans que disposem ho fèiem. A la ràdio, a la televisió, a les xarxes socials, la megafonia pels carrers del poble, i tot això sempre amb un desig de que tothom estigui bé i confiar que ben aviat ens en sortirem. Salut! Bé, pensar que una pandèmia ens obligués a estar tancats a casa per diversos mesos consecutius sembla tret d'una pel·lícula de ficció. El temps no tan sols s'ha encarregat de mostrar l'equivocats que estàvem, sinó de lo poc preparats que estàvem per enfrontar-nos a una situació així. En el meu cas, i crec que puc parlar per molta gent, un dels canvis més brutals que hem viscut ha estat en relació amb la feina. Hem passat a desenvolupar el nostre treball en una oficina durant 8 hores diàries, a treballar de forma remota des de casa, doncs, matins, tardes, caps de setmana, sense un control horari. Potser una de les coses que he portat pitjor durant els dos primers mesos és aquest allau de trucades diàries que hem rebut per part dels habitants del nostre municipi, de Puig-reig, amb preguntes, dubtes, inclús gent angoixada, nerviosa. Fins i tot crec que hem fet una bona feina i un bon equip amb tots els meus companys i companyes. I hem intentat donar el millor i el millor servei que hem pogut, però no sempre pots arribar a donar resposta a totes aquestes preguntes o incerteses, ja que un mateix en algun moment doncs, tampoc tens prou coneixement de tot. També doncs, en algun moment doncs, també has viscut algun moment d'angoixa o d'incertesa, de preocupació. Bé, jo al final crec que la situació és la que és. Ens hem hagut d'anar readaptant a cada nova situació i hem intentat i he intentat donar el millor de mi mateixa. Jo crec que Puig-reig és un poble molt gran i ens en sortirem. Gràcies.
Bon dia, sóc la Sandra, l'infermera de pediatria, visc a Porreig, treballo a l'àrea bàsica de salut del Baix Berguedà i res, us volia mostrar com ha canviat el meu dia a dia degut al coronavirus. I ara veureu com, per fer qualsevol visita, pues, el que hem d'utilitzar, el material que hem de posar. Iniciem amb l'EPI, vale? En aquests casos, si sospitem davant d'un possible coronavirus, sempre ens haurem de posar l'EPI, perdoneu. En el cas que no sospitem davant d'un possible coronavirus, sempre també ens hem de protegir i ens protegim amb dues bates. Una vegada col·locat a l'EPI, com us deia, això sobretot el posem a nivell de domicilis o davant d'una possible sospita de coronavirus. D'acord? Però si no és així, ens posem dues bates. Ara ens posem la mascareta FP2, que us aconsello a la gent de del carrer, si porteu FP2, no us aconsello, s'hauria de ser així, si porteu FP2 amb vàlvula, s'ha de posar la mascareta quirúrgica. Nosaltres també aquí en el centre posem la FP2 i mascareta quirúrgica. Després ens protegim també el cap, Ens posem uns guants, penseu que ens hem de posar doble guant. Imagineu-vos com és treballar amb doble guant, perdem molta sensibilitat. Ara ens posem uns. Que per cert, caldria donar moltes gràcies a la col·laboració de la gent, perquè molt d'aquests materials, per exemple, la capa que ens estem posant, és gràcies a l'aportació de la gent, la col·laboració. No us ho arribeu a imaginar, ara que comença la calor, que significa que tinc ara mateix, vale? Com veieu. I per finalitzar, la mascareta. Sempre i quan hi ha una altra persona que ens pugui ajudar, doncs molt millor. Però ja veieu, això és a cada pacient, sobretot en el cas de coronavirus, possible coronavirus, a l'EPI sí o sí. Si és una visita del dia a dia, utilitzem doble bata. Aquesta sempre, la bata impermeable, sempre al damunt. Hola, Noa. Digue-li hola, Sandra. No la coneixes, avui? No, que no em coneixes així. Però res, això és el dia a dia. Que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot anirà bé. Que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps. Que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot anirà bé. Que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps.